El procés administratiu per fer efectius els prop de 180 pagaments d'ajuts a empresaris i autònoms de l'Escala arriba entre aquesta setmana i la vinent al seu punt i final. En total s'hi destina una partida pressupostària de 75.000 euros. Cada sol·licitud rebrà poc més de 400 euros. Així ho ha confirmat l'alcalde Víctor Puga. Està tancat i en els propers dies ja es començaran a fer els pagaments. Probablement a finals d'aquesta mateixa setmana i en tota seguretat la propera setmana jo crec que s'hauran pagat totes les subvencions, que són un total de 180, o crec que s'ha donat la xifra concreta, que no sé, 180 o 181, que són 75.000 euros, que és el cost de la partida, o sigui, el pressupost, la consignació que teníem. I per tant això li correspon, doncs, són 400 i escaig euros per sol·licitud. Aquesta ha estat la segona convocatòria d'ajuts. Es va obrir a finals d'any per esgotar el romanent que havia quedat disponible després de la primera línia que s'havia obert amb el Pla de Xoc Econòmic i Social que convocà l'Ajuntament per ajudar el teixit comercial a fer front a la crisi econòmica provocada per l'esclat de la pandèmia de Covid.